El servei de teleassistència és un servei d'atenció a emergències immediates 24 hores, els 365 dies de l'any. La persona pot trucar sempre que vol, si té una emergència, bé sigui sanitària o bé sigui social. I també té una part preventiva molt important, vull dir que es fan també, la persona rep trucades de molta tipologia, bé de seguiment, bé fer un seguiment de solitud, bé per fer un seguiment post-hospitalari, per exemple, o també per fer temàtiques diferents, vull dir, bé de prevenció en aspectes d'incendis a la llar, bé per prevenir robatoris al carrer o a la llar, o quan marxen de vacances, i això ho fem a través de la central d'atenció. Quan aquí solta una alarma, nosaltres tenim estipulat que l'atenció ha de ser en menys de 10 segons i per tant, doncs, és immediatament, doncs, aquella persona recull la demanda i, diguéssim, criba com la deriva. Per exemple, surt una alerta d'una persona que diu que ha caigut i té sang. Doncs immediatament, des d'aquí, hi ha una coordinació amb el Servei d'Emergències de Catalunya que va al domicili de la persona a atendre la situació i nosaltres el que fem és un suport. En què consisteix aquest suport que a vegades s'oblida? Doncs és que potser la persona viu amb una altra, que pot ser la seva parella. El suport pot ser que una persona doncs, cau, se l'emporten a l'hospital i el que fa el Servei de Teleassistència, nosaltres el que fem és donar suport a la persona que queda, que també és usuària del servei moltes vegades, no? Això seria un suport. També estem atents fins que surt a temps, vull dir, des de la central, no tancant la incidència fins que aquella persona surt d'un hospital. En aquell moment es tanca, diguéssim, l'emergència. També pot ser una problemàtica una persona que, per exemple, ha començat a cremar-se una paella i, per tant, salta un dispositiu de foc i arriba aquí, a la central, se l'avisa. Escolti, que té alguna cosa al foc? I la persona va i comprova i efectivament aquella paella doncs, estava allà i la persona s'havia oblidat.